durant molts anys s'ha tractat com una qüestió d'ordre públic i nosaltres volem posar en valor la dimensió cultural de la música en viu. Promoure la cultura de base, la cultura emergent, a protegir aquests locals que han estat fent un esforç durant aquests anys per promoure aquesta cultura i alhora també fer-ho compatible amb el descans veïnal.